El preu de l'oli d'oliva s'ha triplicat en menys de 2 anys. Els experts adverteixen que si segueix creixent al ritme actual, en poc temps, arrebossar amb oli sortirà més car que fer-ho amb Chanel número 5. Qui més està notant la pujada és el sector de la restauració. El bar d'en Julián fa setmanes que s'hi adapten com poden. Sí, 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 sí. Hem hagut de lligar els atris amb cadenetes, com fan els bancs amb els bolis. Perquè si no... Eix, que t'he vist, vinga cap a fora. S'ha d'anar molt en compte, que hi ha molt de listo. És per això que, des de fa mesos, el Julián ha contractat una empresa de seguretat per fer el transport de l'oli de la fregidora. Però no només afecta la restauració. A les fires, els venedors denuncien un augment dels atracaments. El passat diumenge, a la Fira Medieval de Santa Paula dels Grumolls, la Marta en va ser víctima. Un visitant va gravar-ne el moment. Tu, dona'm tot l'oli. Ràpid, hòstia puta! Vinga, aquí! Vinga, collons! Què amagues? La màquina? També! Hòstia! Vinga. A veure, sempre havíem hagut d'anar en compte amb la gent que té la mà llarga. Que vol provar? Un carquinyoli per persona? Rata! És que això ja és massa. A mi no em tornarà a passar. Sí, a l'època medieval no hi havia escopetes, però tampoc es pagaven els pets de monja amb bízum i d'això ningú se'n queixa, oi? La revalorització de l'oli ha despertat l'interès d'un grup de joves que, cansats de les criptomonedes, han trobat en l'oli un recurs per l'especulació. Es fan dir criptoborges i tenen tota una legió de fanàtics a les xarxes. L'oli serà la moneda del futur. Que passa que has de diversificar la inversió, m'entens? Jo tinc el meu capital 50% ojiblanca i 50% picual. Que baixa el preu una mica, aguantes. Tu aguantes, fas hold. Aquí es holdeja, cony, sí o no? Diu, mentalitat de tiburón. Però no només els brokers estan fent l'agost. La pujada del preu de l'oli és tal que la comarca de les Garrigues ja es coneix com el Qatar lleidatà. I així com Dallas va ser la protagonista d'una sèrie sobre els magnats del petroli, ara TV3 ja treballa en la preproducció d'Arbeca. Arbeca! I el Sense Ficció de la setmana vinent, un reportatge dedicat a l'aniversari de TV3 i com afecta la crisi dels 40 alguns dels personatges més emblemàtics. M'he apuntat a CrossFit per veure si aconsegueixo algun like a Tinder!